Si et dic el primer vers, endevinaràs el segon? Si et dic el segon, endevinaràs el tercer? I si et dic tot el poema, endevinaràs que t'estimo? Gràcies. Aquest barceloní és el poeta Joan Vergés i es mostra agraït perquè serà el poeta d'honor del 9è Festival de Poesia de Sant Cugat. Defineix la seva poesia com a multiforme i variada i ha sigut amic de poetes com Carles Riba, Segarra o Salvador Espriu. La seva poesia no és tan coneguda com la dels poetes d'honor d'altres edicions, com Formosa o Palau i Fabra, però s'ha sentit en forma de música a través d'alguns dels cantants de la nova cançó catalana. El Salvat va també musicar un poema, la Maria del Mar em va musicar un altre, i llavors jo vaig estar entretingut amb tot això. Vaig estar entretingut amb tot això, perquè també ja vaig fer algun poema com a música, com a lletra de cançó. Els poemes de Joan Vergés es podran sentir durant la inauguració del festival el dimecres 21 d'octubre de la mà de l'actriu Marta Angelat, amb música de Toti Soler i ballet de David Campos. El festival d'enguany no comptarà amb un director artístic del certamen a causa del reajust econòmic provocat per la crisi. L'organització del Festival de Poesia és resultat de la coordinació entre l'Ajuntament i l'Institució de les Lletres Catalanes. Era un festival d'autor a través del director que imprimia el seu caràcter personal. Aquest any, en decidir reprendre el festival, no suspendre'l, sinó al contrari, intentar donar-li nova vida, vam haver de fer algun sacrifici. Del 21 fins al 25 d'octubre, la ciutat tornarà a omplir-se de paraules i versos per tots els racons. Llibreries, espais d'art i de gastronomia s'afegiran al festival, sumant una vintena de propostes. L'espectacle Tot és en tot, el dissabte 24 a l'Auditori, serà el més sofisticat i retrà homenatge a Miquel Martí Pol a través d'un muntatge poètico-musical.